avui farem un arròs amb conill. Hi posaré verdures i tot això. Una mica està inspirat en un arròs que vaig veure que feien a Múrcia, però bé, com sempre acabaré fent la meva. Arròs amb conill. Cassola al foc. Raig d'oli. Farem una cabeça. Mira, això em fa molta gràcia. Refrego. Ens ho perfuma. Per comptar, si la cassola fos de fang, es veu que això ho feien molt també per deixar doncs, les possibles zones que no hi havia l'esmalt, saps? Que no hi havia el vernís de la ceràmica i després la deixava tota allisada. Després fa que les coses no s'hi enganxin, com per exemple quan fem la fondue, el formatge no se'ns hi enganxa, però aquí ho necessitem única i exclusivament per perfumar. Parlant de perfums, hi posarem el llorer, tot això ens ho netejarà una mica, i aquí agafem la carn. Hem dit que faríem conill, però també hi posarem salsitxa. Mira, mini salsitxetes amanides amb sal i pebre, perquè la salsitxa t'ho arregla tot. Tens un tall de suro, li poses salsitxa i... Soc molt fan de salsitxa. Això ja comença. Abaixo una mica el foc. Aquí tenim fetge i ronyons, que també els hi posarem. Fetge, per això el tallaré. I excepte la salsitxa, que això ja hem dit que estava amanida, salpebrarem tota la resta. Ara sí. Acabarem posant un brou que, a més, serà un brou de porc. Però ara, amb tot això, el que aconseguim és molt sabor, tant amb l'all com amb la carn, amb el conill. La carn de conill ja sabem que és molt fàcil de digerir, és una carn blanca, sense greix. Hi posem els menuts, que això ens ho fa una miqueta més dens. I, seguidament, també... Seguidament no, m'espero. Després hi posaré la salsitxa, que no hi quedi. Això no ho he calculat gaire bé. Ara sí. Veiem que comença a enrossir-se. Ja tenim aquesta part així mig rossa. Anem tombant. Posem les salsitxes. Aquí ens interessa, bàsicament, que ens hi deixi anar tots els sucres i els sabors, perquè després ja li farem la cocció durant aquells 12 o 13 minuts que fem l'arròs. És un arròs a la cassola, no el farem allò sec, sec, sec. No és un arròs fet amb paella, per tant, no caldrà que fem sucarrat ni de més. I, a més, amb la quantitat de brou que hi posarem, que serà 1 litre 150 mil·lilitres, 1 litre i 150 mil·lilitres, però junts, serà 1 litre... Això. Doncs és perquè ens quedi melós. No ens quedarà ni caldós ni ens quedarà sec, ens quedarà allò meloset. 1 litre i... He quedat en blanc.
Vinga, poso això aquí. I el brou aquest l'escalfem. És un brou de porc fet amb espinada i amb garró de porc. I peu, evidentment, perquè tingui gelatina i perquè els peus, va. El que passa que després l'he deixat refredar a la nevera. Una vegada s'ha refredat i se'ns fa com si fos un flam, ens queda tot el greix al damunt. A la que ens queda tot el greix al damunt, amb una cullera el vaig traient i és molt fàcil. Llavors ens queda així desgreixat i és el que necessitem. No és molt, molt reduït, eh? És més aviat claret. Així. I el necessitem allò ben calent. Aquí tenim, mireu, tinc això net, però ho tallarem a mida mossegada. Recordeu, només he tret la part d'aquí on aniria la floreta, el cul no el trec, i ho tallem a mida mossegada, així, més o menys amb tres, que tingui aquesta mida. Tallem així la carxofa, deixant el màxim que puguem del cor, i totes aquestes barbes d'aquí les traiem. Posem totes les verdures. Doncs aquest arròs que feien allà a Múrcia, feien també tota aquella quantitat de verdures que tenen. Tenen una carxofa, molt bona també. I per això... suposo que el tinc a la memòria, el vaig menjar en un restaurant i em va agradar moltíssim aquest arròs. Sí, eren verdures i una mica de conill. Aquí, doncs, va, ja he dit que jo faria una mica la meva manera, he acabat posant la salsitxa i després, bé, les proporcions de conill i arròs seran una mica diferents. Aixequem sucres, vi ranci. Ai, mira, i això us volia ensenyar. Els tirabecs. Els tinc allà nets. Això és un tipus de pèsol, de fet, que no s'ha de desgranar. És l'avantatge que té. El pèsol floreta és molt bo, boníssim, dolç. És extraordinari, però s'ha de pelar. I aquest no. Els tinc nets. També els hi posem. Ja quasi sense evaporar l'alcohol. Ara sí. I afegirem uns brins de safrà. Arròs marisma. I el perlem.
Aquí... jo... no ho he calculat gaire bé. He dit que faríem 300 d'arròs, però... sembla que em quedo curt. Farem 100 més i en fem 400. No sé com m'ho he mirat, això. Tenim arròs ja pràcticament perlat. Sal. Pebre. Brou calent i cap dins. Molt bé, ara això ja està ben barrejat, no el tocarem més. I arribat el cas, com que hem afegit més arròs, segurament haurem d'acabar afegint una miqueta més d'aigua. L'aniré mirant a veure què faig. El que faré és que el deixaré mig tapat per no perdre tota l'aigua. I ho deixo així, que vagi fent xup-xup-xup-xup-xup, 12 minuts. Hi ha hagut d'afegir res, una miqueta d'aigua, i he anat jugant amb la tapa. Ara ja l'he tret perquè acabi de quedar com el volem. L'aturo i el trec. Ara l'hauríem de deixar reposar. Doncs ben bé un parell de minuts i tot això. I dic, calla, que no els has explicat una cosa dels tirabecs. I és que el tirabec, veieu, aquí té això. Això seria l'únic que heu de treure. És a dir, us he dit que no s'havien de desgranar, però... i és veritat, no s'ha de desgranar, però s'ha de treure aquesta pellofeta. Perquè si no, si són molt, molt tendres, no es nota. Però quan ja són una miqueta més vells, tot això, tu, saps? Va com fent nosa. És un momentet. És a dir, que sempre pots fer-la petar mentre fas pèsols, com quan desgranes. Raig d'oli, deixo que vagi reposant i tallem el cibulet. Això dels arrossos és una cosa així que fa molt de diumenge, de cap de setmana. Té diverses coses, que hem de tenir en compte. Una és aquesta que he fet més tall que no pas arròs. Quan fem un arròs sec, ens agrada que sigui més arròs que no pas tall. Llavors hem de jugar millor amb els brous i hem de posar-hi després els elements al damunt una mica, com si... bé, ja ho he dit moltes vegades, com si fos una pizza. Però ha d'anar lligat amb el brou o amb el sofregit que hi fem. Vinga, tu fora. I després està, doncs, la típica competició aquella... sí, no volia, Però aquella, la competició amb el cunyat. El cunyat sempre fa un arròs. Oh, diu, jo faig un arròs. I després t'ensenya les fotos i veus aquell arròs allò atomacat. I dius... a mi l'arròs atomacat no... m'agrada l'arròs. Quan hi posem ceba, que sigui ben... ben fosca, ben densa. I aquí el que m'agrada és la varietat aquesta que tenim de colors. I que hi tenim el feig, els ronyonets, les carxofes... mira això. La salsitxa... i ja ho tenim. A més, serà tastar-lo, si ens ha quedat bé el punt, que aquesta és l'altra, que si queda granyal, que si està esclatat, jo crec que aquest està perfecte. Ho està. I també brutal.